Ahir va ser el moment d'abraçar-se i avui comença la negociació per formar el nou govern central. Després que el secretari general del Partit Socialista, Pedro Sánchez, i el líder de la formació moderada, Pablo Iglesias, signessin un preacord de govern, ara s'obre el procés per cercar suports a la investidura. El preacord inclou els eixos prioritaris d'un govern progressista de coalició amb Iglesias com a vicepresident. S'apunta, a més, que Unides Podem obtingui 3 ministeris. Segons els signants, el nou govern es regirà pels principis de cohesió, idoneïtat, lleialtat i solidaritat governamental. Aquest govern de coalició progressista seria el primer en la història recent de la democràcia espanyola.